El Centre Cívic Barceloneta compleix aquests dies 20 anys. Va ser el primer equipament municipal que es va obrir al barri, una zona molt mancada llavors d'aquests serveis. Per això, des del centre destaquen que, a més de la tasca social i cultural que fan, també han ajudat a cohesionar el barri. El fet que les entitats o els veïns entrin a fer ús de qualsevol dels serveis que podem oferir facilita que generem un espai de diàleg on es poden generar projectes comuns. A més de la programació de cursos i tallers, l'equipament és la seu de diferents entitats que no disposen d'espai propi. Aquest és el cas d'Increpación Danza. Va arribar al centre el 1998 i des de llavors agraeix la cessió d'espai col·laborant amb el centre en projectes culturals. Hemos tenido experiencias muy interesantes con tercera edad, con mujeres en exclusión social, con adolescentes y sobre todo y más concretamente con los niños de los colegios, de todos los colegios de la zona. El casal Gent Gran Mediterrània també està present al centre. És un casal molt actiu en què els usuaris s'atreveixen a tot: havaneres, treballs manuals o musicoteràpia i fins i tot l'agricultura. Treballs manuals i també me dedico a cuidar l'hort. Venen uns nens, els ensenyem a cultivar una mica la terra. Vaig començar en el centre cívic venint a cursos, amb coses interessants que es feia, amb alguna reunió. I llavors, esclar, al jubilar-me ja vaig entrar en el casal. Jo, encara que sigui d'aquí a la Barceloneta, als 11 anys me'n vaig anar de la Barceloneta i llavors, esclar, vaig perdre una mica el contacte amb les amigues que tenia, de fet, però ara les torno a tenir. Un centre cívic que després de 20 anys està consolidat. Mostra d'això són els 800 usuaris trimestrals que tenen els diferents cursos i tallers programats, el prop de centenar de nens de les escoles del barri que reben servei i les gairebé 50 companyies de dansa que hi treballen.